I tornant així, ens preocupa molt la precarització, que és imparable, ens preocupa l'ús dels diners públics per part de l'administració per a crear aquesta dependència, de l'ús d'aquesta dependència que es transforma en control de la premsa, i ens preocupa molt la utilització partidista dels mitjans públics valencians. Uns mitjans públics que només tenen sentit si estan al servei de tota la ciutadania, com bé dia Helena, i si garanteixen pluralitat, independència i respecte per la llengua pròpia. Però massa sovint els governs, en aquest cas l'actual, però passava en l'època de Canal 9, pensen que els mitjans públics no són de tots, són exclusivament seus. I això es tradueix en ingerències, pressions, canvis editorials partidistes, i ho hem vist en decisions que afecten els continguts, els criteris informatius d'apunt, i que es normalitzen continguts inadequats, banals, i en qüestions molt sensibles, com per exemple que estem veient en horari infantil maltractament animal. I per supost, per descomptat, volem reconèixer especialment a les 4 companyes que han decidit acollir-se la clàusula de consciència per abandonar Apunt, per aquesta deriva, ho han dit elles, manipuladora i partidista, perquè la llibertat d'expressió no es defensa només amb grans titulars internacionals, es defensa cada dia en les redaccions quan una periodista, quan les companyes d'Apunt, diu no a la manipulació, quan algú com Hanna protegeix les seues fonts, quan algú posa la dignitat i el deure professional, com fa Cristina, per davant de la por. Així que des de la Unió continuarem defensant això, el dret a la ciutadania, a una informació plural, rigorosa i veraç, i continuarem defensant que el periodisme ha de fiscalitzar el poder en lloc d'agenollar-se davant d'ell. Sense llibertat d'expressió ja sabem tots que no hi ha periodisme i sense un periodisme lliure no hi ha democràcia. Moltes gràcies.